Aquí tenim a la callaquera number one, aquesta és la nostra segona experiència, aquí a Halong Bay. Estem al nord de Vietnam, a un lloc proper a la Cat Ba Island, i aquesta posta de sol va dedicada a la mama que fa 47 anys el dia 6 de març. Felicitats, mama! Això va per tu. Mira quina posta més maca. Què té el nostre regalet? Que passis molt bon dia. Com pots veure, estem disfrutant, eh? Guaita aquí quines vistes. Un altre cop el teu regal. Guaita, guaita com s'amaga el sol. Que maco. Que disfrutis el dia. El sol s'amaga darrere la pedra. Aquí tenim a la Super Raquel, remadora. Feliz cumpleaños, suegra. Aquesta és la nostra barca. I aquest sóc jo. Felicitats, mama! Moltes felicitats! En el teu 47è aniversari! Felicitats! Això va per tu, un petonet!